Quan parlem d'educar els fills, la manera com s'ha fet sempre ja no serveix. T'explico per què? Hola, soc la Judit de la Tribu i estic aquí perquè tinc ganes de compartir amb tu eines i recursos que t'ajudin a créixer com a individu, perquè puguis acompanyar millor el dia a dia als teus fills. Segur que ho has sentit a dir perquè ho sentim per tot arreu. Els nens d'avui en dia són desobedients, són uns rebels, no accepten els límits, es queixen per tot. Bé, si bé això és així, cal veure per què és així. Sovint es culpa a tota aquesta generació de pares i mares que resulta que som massa flonjos, massa permissius i que no sabem marcar límits de manera sòlida. Però això realment és així o hi ha alguna cosa més? Jo penso que la manera d'educar com s'ha fet sempre ja no funciona per un altre motiu. M'acompanyes? Mira, comencem pel principi. El primer que et vull dir és que la manera com hem educat sempre no és la manera natural d'educar. A vegades ens dona la sensació que sí, oi? Perquè és el que ens surt de forma espontània, cridar als nostres fills o amenaçar. Però si eduquem d'aquesta manera és perquè a nosaltres ens van educar d'aquesta manera i, per tant, vam integrar en el nostre subconscient aquesta manera de funcionar. És el que el nostre cervell creu que és normal. I com que és el que creu que és normal perquè és el que va viure a la infància, quan nosaltres ens convertim en pares i mares, simplement repliquem aquests patrons. Si a nosaltres ens van cridar i ens van amenaçar, nosaltres tendim a fer el mateix. Això no vol dir que aquesta sigui la manera natural d'educar. Es pot educar d'altres maneres i si a nosaltres ens haguessin educat d'una altra manera, nosaltres educaríem diferents. Això és el primer que et volia dir. I en segon lloc anem a veure per què aquesta manera com s'ha educat sempre, a partir dels crits, les amenaces i el comptar fins a 3, ja no funciona. A vegades quan dic això de comptar fins a 3 la gent em diu «Però què té de dolent comptar fins a 3?» Ho tenim tan integrat que no ens n'adonem, però para-t'hi a pensar. 1, 2... I el que estem dient en realitat és si arribo a dir el número 3, ja veuràs el que et passarà. No deixa de ser una amenaça, tot i que la tenim molt integrada com a normal i l'acceptem al nostre dia a dia com una cosa natural, però això és una amenaça. Per tant, deia, això que als nostres avis i als nostres pares els hi va funcionar molt bé, avui en dia no ens funciona igual de bé. I per què? Per què no ens funciona igual de bé? Doncs perquè hi ha hagut un canvi radical en el nostre sistema de valors. Mira a la teva societat, mira a la nostra societat. Quan els nostres avis eren nens, hi havia un valor predominant, que era el valor al respecte a l'autoritat. El més important de tot era sempre respectar a les persones més grans, a les persones amb càrrecs més alts, a qualsevol persona que estigués en una posició superior a la teva. I si el teu pare et deia una cosa i tu no hi estaves d'acord, tu acotxaves el cap i deies «Sí, pare». I si el teu cap a la feina et parlava sense respecte i et tractava de maneres que a tu no et semblaven justes, acotxaves el cap i deies «Sí». I aquest patró es reproduïa a tota la societat. El que es valorava en aquesta societat era respectar l'autoritat. Això ha canviat completament i aquest no és un valor imperant a la nostra societat. Para-t'hi a pensar un moment. Si una amiga et ve i et diu que el seu cap s'ha posat a cridar-li i a faltar-li el respecte, què li diràs? Que acotxi el cap? No, oi que no? Tots li direm el mateix, que s'ha de fer valdre, que ha de lluitar pels seus drets, que no es pot deixar trepitjar. Perquè aquests són els valors de la nostra societat, són els valors que tenen pes, que estan vigents avui en dia. I això es dona a tots els nivells de la nostra societat, a totes les esferes. Què és això del dret a decidir com a país? Doncs no és res més que aquest mateix valor portat a la col·lectivitat. El que volem avui en dia és poder decidir, poder viure en llibertat, sentir-nos escoltats, sentir-nos respectats. I els nostres fills veuen això al seu voltant 24 hores al dia. La nostra societat transpira aquest valor. Igual que la societat dels nostres avis transpirava un valor completament diferent. Igual que els nostres avis, quan eren petits, al seu voltant el que veien és que davant d'una figura d'autoritat calia acotxar el cap i dir que sí. Els nostres fills el que veuen és que
cal lluitar per allò que percebem com a una injustícia, que cal fer que se'ns escolti. I per tant, això és el que ens demanen i això és el que fan. Contesten, no estan d'acord amb el que els diem, planten cara, però no és perquè ells siguin uns maleducats o perquè nosaltres siguem uns flonjos, és perquè el nostre sistema de valors com a societat ha canviat i no podem seguir educant amb un patró autoritari en una societat que té un sistema de valors contrària al seguir l'autoritat abaixant el cap de forma dogmàtica. Tant de bo aquest vídeo t'ajudi a veure una mica més clar això que t'estic intentant transmetre. Aprofito per recordar-te que les inscripcions de Creixem Junts estan obertes i que tenim el preu especial de les edicions anteriors vàlid fins al 10 de novembre. Aprofita-ho. Espero veure-t'hi aviat.